L'àvia Rosa m'ha escrit. Diu que se'n va a Taradell a passar l'estiu i que si vull la puc anar a veure. És molt tossuda. Volia que li posessin internet a casa i tothom li donava llargues. Després d'un any insistint, al final es va sortir amb la seva. Va ser el regal que li van fer els fills pels 80 anys. D'això ja en fa uns quants. El problema, em diu, és que li agrada fer massa coses i després no té constància. Com jo. Próxima parada, Balear, Torre, Serra. Próxima parada, Balear, Torre, Serra. Àvia, sento no haver-te pogut escriure fins ara. Vaig de bòlit amb les feines. M'agradarà molt venir-te a veure. Necessito sortir de Barcelona, desconnectar una mica de tot, veure el sol, els núvols, els arbres, aquelles muntanyes grises que m'intriguen tant, deixar-me endur pel paisatge, per uns instants, com si haguessin de ser eterns.